intenta fer creure a la ciutadania que la situació econòmica és excel·lent, però al mateix temps anuncia retalls en els pressupostos. Uns retalls forçats i ficticis, basats en l'obligació del decret de Zapatero, en la fi del 5è centenari i un allargament dels préstecs contrets. I amb l'amenaça de nous endeutaments, ara a càrrec de les empreses públiques, que des del nostre punt de vista tampoc estan permeses pel decret del govern estatal i és simplement un anunci que s'està disposat a burlar-lo. Com veiem, la nau, des del nostre punt de vista, continua dirigint-se directament cap a les roques perquè això ho han decidit, pel que sembla, d'una manera conscient, ja el seu capità i els seus mariners. I voldria aprofitar per a fer un aclariment també respecte a les factures extrajudicials. L'altre dia denunciava que ja sumaven 3,7 milions d'euros en factures impagades de l'any passat. La regidora d'Hisenda va dir que la majoria d'aquestes factures havien estat presentades en l'any 2010. La veritat és que una de les coses que s'espera, com a mínim, dels nostres governants és credibilitat. Crec que ningú podrà confiar en un dirigent, o devia confiar en un dirigent que no diu la veritat. I encara més, em sembla també perillós que vés a saber per què sempre se li dona categoria de veritat als mateixos, sense cap contrast. Bé, fins a les dues darreres llistes, és a dir, els expedients 1, 2 i 3, que sumaven 3 milions d'euros, cap factura, cap havia estat presentada durant l'any 2010. De les dues últimes tongades, que sumaven, com us vaig passar, 760.000 euros, només foren presentades l'any 2010 factures per valor de 20.000 euros. És a dir, un 3,7% d'aixòs dos últims expedients, però escassament un 0,5% de les factures extrajudicials presentades fins ara. I jo tinc a la vostra disposició totes les factures, per si algú vol comprovar. Jo volia deixar-ho ben clar això perquè, torno a repetir, no crec que siga massa bo tindre gestors que mentixen, ni crec, a més, tampoc que la nostra societat avance molt amb mitjans de comunicació que donen credibilitat als que mentixen i que la neguen als que porten la documentació que demostra el que diuen.